I un altre accident de trànsit, en aquest cas a Eivissa, ha acabat amb dos cotxes a dins una síquia. Varen xocar ahir vespre al camí de Ses Feixes de Talamanca. Un vehicle va ser retirat després del sinistre i avui han hagut de menester una grua per treure l'altre de dins l'aigua. L'ocupant d'un dels vehicles implicats en aquest accident va patir ferides lleus. Aquest és el moment en el qual una grua treia el cotxe aquest matí. El vehicle ha passat tota la nit a la síquia després de la col·lisió d'ahir. L'accident va tenir lloc ahir a la nit quan un vehicle que circulava per aquesta via a gran velocitat no va respectar les senyals per cedir el pas. Va impactar contra un altre vehicle que circulava per aquest carril i tots dos van quedar enfonsats a la séquia. Ha estat una operació d'extracció especialment complicada per la zona on han caigut els vehicles. Si no quieres meterte en esta agua que está putrefacta y está toda sucia, pues entonces es complicado engancharlo. Luego también lo que ha sido muy complicado es por el tema de los cables. Puede pasar que con la grúa cualquier despiste pues que sea trágico o algo. En este caso cuando hay agua y luz cerca hay que extremar las precauciones. Des d'aquesta empresa asseguren que han de treure cotxes d'aquest punt freqüentment. Es un punto negro y aquí venimos cada mes un par de veces a sacar vehículos. La gente se despista porque van mirando el paisaje, es muy bonito, las cañas y demás, y siempre hay accidente, la verdad. De fet, fa dos anys en aquesta mateixa zona va caure un Porsche valorat amb més de 100.000 euros.